Estem anant cap a Sant Boi de Llobregat, on hem quedat amb la Conxita i en Joanjo per fer una visita guiada a les termes romanes de Sant Boi. Bé, hola a tothom! Estem amb Alfons Carbonell, expert en l'ús de la serra mecànica en les excavacions d'alta importància. Un perill públic. Per cert, eren molt diferents les termes romanes de les actuals? No ho eren. La finalitat era la mateixa, la teràpia termal. Bé, ja per acabar l'entrevista, quines eren les seves funcions? Les funcions de les termes romanes eren lúdiques, però també eren higièniques, perquè ja que amb les teràpies termals que es feien a les termes, la gent era la medicina de prevenció. Ah, doncs molt bé. Anem a fer la visita? Anem-hi. Som-hi! I ara, després de la visita al museu, anem a visitar les termes romanes de Sant Boi de Llobregat. Som-hi! Les primeres termes són habitacions al costat de la palestra. Per què? Perquè és tan senzill com ens equilibrem i ens posem bé per fora al gimnàs i després ens posem bé i sant i ens equilibrem per dintre a les termes. Segons ells, la manera d'aconseguir-ho era a partir de quatre aspectes: de l'escalfor, del fred, de la humitat i de la sequedat. O sigui, la concepció mèdica fa que apareixin aquests edificis. Vale? Joanjo, quins eren els principals espais? Aquesta és la primera habitació, que és l'apoditerium, o el vestidor. És curiós perquè si fem una reconstrucció de l'escena podem percebre perfectament els seients que feien servir per despullar-se i fins i tot podem arribar a imaginar tots els mosaics que hi havia a la sala. Per cert, Joanjo, quin altre espai trobem? Aquesta és l'habitació més gran i és el frigidarium. On també, per cert, recordem que hi havia la piscina d'aigua freda. Bé, en aquest cas podríem parlar de piscineta, ja que són unes termes privades que pertanyien exclusivament als seus amos, que no tenien necessitat de grans espais. La primera sala calenta és el tapidari, la sala templada. Aquí les runes encara ens permeten veure el sistema de calefacció de la sala, que podem anar resseguint fins a arribar primer a tota la sauna i posteriorment al caldàrium, on si tornéssim a fer una reconstrucció, com ara veureu a les imatges, podríem percebre aquest terra elevat que ara sortirà en pantalla, que està escalfat per la calor que desprenia el sistema de calefacció. Podrem també veure les parets i finalment aquesta aigua calenta on els romans, els antics romans, s'hi banyaven. Tant parlar de termes m'han agafat ganes d'anar-hi. Sí, ara també n'hi ha, són més modernes, però pràcticament iguals. L'única diferència és el preu. Fins aviat, companys!